Bon dia, nenes i nens. Benvinguts a la classe de música. Avui parlarem del pentagrama. El pentagrama és el lloc on es posen les notes musicals, les notes de les cançons. Però no solament s'hi posen les notes, s'hi posen moltes més coses, ja veureu. Us canto la cançó. 1, 2, 3, 4, 5, ratlles té el pentagrama, mi, do. Amb la clau i el compàs ja podem començar. Sol, mi. Amb notes i silencis i línies divisòries, mi, do. I amb la lletra a baix la cançó he composat. Sol, mi. Molt bé. Ara us cantaré la cançó amb la guitarra. I vosaltres, si voleu, podeu cantar amb mi. I els que sapigueu, podeu tocar les notes de colorins que van sortint també. D'acord? Vinga. 1, 2, 3, 4, 5, ratlles té el pentagrama. Amb la clau i el compàs ja podem començar. Amb notes i silencis i línies divisòries. I amb la lletra a baix la cançó he composat. Tornem-hi? Vinga. 1, 2, 3, 4, 5, ratlles té el pentagrama. Do. Amb la clau i el compàs ja podem començar. Sol, mi. Amb notes i silencis i línies divisòries. Mi. I amb la lletra a baix la cançó he composat. Sol, mi. Us ha agradat? Espero que sí. Bueno, ui! Què fa aquí la Peppa Pig? Ai. Bueno, adeu.